En el context d'escenaris subaquàtics, existeix una mancança de sistemes de simulació i d'interfícies 3D realistes que permeten controlar remotament les tasques de robots manipuladors mòbils autònoms i teleoperats. L'ús de robots en escenaris perillosos és indispensable en algunes ocasions, especialment en situacions derivades d'accidents, foc, fum, radiació o aigües profundes, llocs als quals és quasi impossible accedir directament de manera presencial. Davant d'aquesta situació, personal investigador de l'Interactive and Robotic Systems Lab de la Universitat Jaume I de Castelló ha desenvolupat un software que permet controlar a distància robots submarins. La millora es produeix en enriquir la realitat que es rep des del robot localitzat en l'entorn perillós i unificar-la amb informació 3D extreta mitjançant tècniques d'intel·ligència artificial, de manera que s'aconsegueix una realitat mixta de gran utilitat per a l'usuari. Així, ens trobem amb robots submarins amb capacitat de manipular, obeir les ordres de l'operador humà, simular els efectes d'accions robòtiques abans que es produïsquen i enriquir la informació oferida a l'usuari, cosa que facilita la supervisió de la tasca i, per tant, millora la seguretat. Obtenint dades dels robots reals quant a la posició del vehicle i del braç manipulador i amb la informació rebuda de les càmeres i dels sensors, el sistema permet representar l'estat dels robots en l'entorn 3D. La interfície d'usuari incorpora un sistema de simulació realista per a experimentar les seues funcions amb robots i telemetria simulada abans d'interactuar amb els sistemes reals. El desenvolupament d'aquesta interfície d'usuari s'ha realitzat durant el projecte TwinBot i s'ha provat en condicions reals interactuant amb dos vehicles G500 al Centre d'Investigació Robòtica i Tecnologies Subaquàtiques de la Universitat Jaume I. Així mateix, el software ha sigut millorat i adaptat a entorns subaquàtics amb canonades industrials durant els 6 primers mesos del projecte H2020 El Peacetolero. Amb aquest sistema, el robot no substitueix l'humà, sinó que augmenta el seu potencial, ja que el robot és el que li dona les eines necessàries per a treballar de manera segura en entorns perillosos. El principal objectiu és el progrés tecnològic en el context dels sistemes d'intervenció, allà on l'accés d'una persona experta podria ser molt difícil o fins i tot impossible, entorns submarins, radioactius, etc. L'ajuda del sistema robòtic apropiat permet estendre la destresa i els coneixements de l'usuari expert a entorns inaccessibles per vocació de servei a la humanitat.